Es tracta d'una bomba de calor de piscina de freqüència variable d'alt rendiment. Aspecte exquisit i estil elegant. Refrigerant R32 ecològic, tranquil, fiable i de llarga durada. Equipat amb un inversor compressor d'alta eficiència per minimitzar les vibracions. Es pot utilitzar a un voltatge ampli i té un ampli rang de funcionament. És aplicable a la freqüència de potència 50-60 Hz. Funcionament intel·ligent avançat, protecció múltiple, sense necessitat de prestar massa atenció. Adopta un compressor especial d'alta qualitat, que és silenciós i fiable en el seu ús. Intercanviador de calor de tub de titani anticorrosiu, segur i eficient. Es pot escalfar o refrigerar per satisfer les necessitats dels usuaris en múltiples escenaris. Durant tota la temporada de natació, amb la selecció correcta. Només heu d'operar amb una mitjana del 30 al 50% de la capacitat de calefacció per mantenir la temperatura de l'aigua de la piscina. Fins a 15 vegades l'eficiència energètica. En comparació amb la bomba de calor de piscina de freqüència fixa. Permet estalviar el 70% del cost operatiu. La funció Wi-Fi integrada us permet connectar-vos en tot moment i obtenir una millor interacció amb la màquina. Arrencada ultra suau, amb poc impacte sobre les fluctuacions de la xarxa i un funcionament més estable. La temperatura de funcionament és de 100 graus Fahrenheit a 109 graus Fahrenheit.